Bon dia, vam a presentar la nostra emoció. La nostra emoció és l'avorriment. Causa que el temps passi més lent i ens va pujant les ganes de jugar. També causa que no fessis res cada vegada més intensament. Aquesta emoció és molt mala. La veritat és que a mi no m'agrada molt aquesta emoció. Aquesta emoció succeeix moltes vegades. A mi quan em passa tinc la sort de pensar coses que fer. No m'agrada sentir l'avorriment perquè m'enfada amb els meus amics. A mi m'agrada estar alegre per a fer moltes coses i jugar amb els meus amics. Tampoc m'agrada no saber què puc fer ni a què puc jugar. Quan li passa és tranquil·líssim parlant d'aquest problema que ha tingut. Ell segur que el diu: gràcies Camila, tu sempre m'ajudes. I jo el dic: gràcies, per la família sempre s'ajuda amb amor i amb confiança. I ell diu: és cert Camila, la família s'ajuden perquè se vol. I així jo voldria a eixe familiar. Quan estic veient la televisió no sé què fer i tot me pareix molt avorrit. O també quan estic en el llevant i els dos equips van estar jugant malament, em poso a menjar pipes. Sí, la he sentit. Estic enfadada amb les meues amigues i em sentia sola. En el meu col·legi té una cosina i també estava enfadada amb ella. Me sentia avorrida i estava trista i estava plorant. Així, esta setmana jo he tingut eixa emoció. Quan estic avorrida de vegades m'enfade. També m'enfada amb els meus pares perquè no em diuen què puc fer ni a què puc jugar per a no estar avorrida. I em poso trista. Un exemple, quan estic en un restaurant que no m'agrada, jo vull el mòbil però els meus pares no em volen donar i s'enfaden amb mi. Pot agafar un baló i poner-me a jugar al futbol, perquè el futbol és la meva passió. O també jugar al clap-clap, al Don Listich, o també al Monopoly amb els meus pares. Sí, és molt bo perquè et poden ajudar si els dius què et passa. A algunes persones no li agrada dir què li passa perquè perquè no li agrada estar amb gent quan els passa alguna cosa perquè s'ajuden ells mateixos. A mi de vegades m'agrada estar a soles quan em passa alguna cosa, però a mi és molt agradable estar a la meva habitació a soles. Adeu amics, gràcies. Gràcies per escoltar.